El Club Natació Terrassa ja es troba a Budapest per disputar la fase classificatòria de l'Eurocup de Waterpolo i amb la difícil missió d'acabar entre els dos primers per accedir a la fase de grups de la segona competició continental de clubs. El conjunt dirigit per Dida Covacho no va tenir sort en el sorteig, ja que davant tindrà tres dels grans del waterpolo europeu. El debut serà divendres a les 6 de la tarda contra els organitzadors, el Zuglo. Els hongaresos arriben a l'Eurocup després de caure eliminats a la fase prèvia de la Champions League. Dissabte a les 8 del vespre es veurà les cares amb el Prorreco, campió de la Champions en 11 ocasions i clar favorit a emportar-se a l'Eurocup. I sense temps per recuperar-se, diumenge a les 10 del matí jugarà contra el Primorje croat, l'actual subcampió de la competició. Una final de tres grans clubs, més nosaltres, quatre, doncs només passaran dos, la resta es quedaran fora. És veritat que hi havia altres grups més assequibles, però bueno, al final això ha sigut un sorteig. No hem tingut sort, però lògicament nosaltres anirem a fer un bon paper i que sobretot a continuar sumant experiència, que crec que és el que més ens falta. Anar lligant sobretot temes defensius, que crec que ara mateix és on ens hem de posar més seriosos. Ens hem de mirar molt a nosaltres mateixos, no crec que ara mateix haguem d'analitzar els altres rivals, jo crec que el gran rival són nosaltres. Barcelona, Sant Andreu i Tenerife Cheide són els altres tres representants de la Lliga Espanyola que buscaran la classificació per la fase de grups de l'Eurocup.